Están, algunos están en el cune. Mira, ahí tens uno. Les excursions estes... Gastronòmiques. Ahí está. Són multifacètiques. Transversals. Transversals. Supercalifragilísticos, espiralidosos y cosas de eso, ¿no? Todo mezcla. Todo mezcla. Y también el paisaje vegetal y las plantas pueden tener interés cultural. No únicamente botánico, no únicamente gastronómico, como veieu que algunos están, dale que te pego, que es como ha de ser. I aquí tenim un arbocer, el castellà el madroño. L'arbocer, i ahí veieu que fa arbossos comestibles, agradables. Tan sols, si estan molt madurs, es recomana no menjar-ne massa. De fet, el nom científic Arbutus unedo, voy a decir algo así, ¿no? El arbust, el cual en menges, has de menjarne un, cuando está pasado, cuando está muy maduro, un edo, edo vol dir menjar. Porque si se han pasado, los sucres que tienen comencen a fermentar y fan un montón de alcohols, algunos de los cuales después te donen un tipo de borrachera muy pesada. Tu te prens uns quants arbossos molt madurs i agarres un pet com un estral. I no únicament nosaltres, també els animals, que els agrada molt bé, molt dels sucres, els sucres que tenen i l'alcohol, als animals també li agrada emborratxar-se, també, és normal. De fet, a Mutxamel sabien quan els arbossos estaven massa madurs, dient perquè les cabres que baixaven del cabeçó anaven totes fent uns passos que després crec que van ser els pacos, no? Van copiar d'allí, no està, Guillem? Bueno, alguna de les... I anaven, baixaven enreades, trastallant, clar, perquè això emborratxa. És un arbre que realment és una mena de relíquia d'unes èpoques molt antigues, en el que aquí el que abundaven eren, que diuen laurisilves, una mena de boscos on les plantes que predominaven tenien la forma, les fulles, les formes d'un llorer. El laurus. És veritat que sí, que pareix que sigui una fulla de llorer. Lanceolada. Això va acabar aquella època, va canviar el clima, però van quedar alguns, diguem així, relictes, alguns residus d'arbres d'aquella època. I este en seria un. Ja sabeu, tipus de fulla, no és el mediterrani, diguem, clàssic, fulles més xicotetes, més estretes, d'un verd menys lluent, i fruits ben agradables de menjar. Anem? Cabeçó una mica. Anem? Thank you.